Bé, jo penso que les possibilitats de treball en aquests àmbits jo les sintetitzaria en 4 grans camps. En primer lloc, els plans d'accessibilitat municipals. És a dir, tots els municipis tenen obligació de tenir un pla d'accessibilitat, molts ja el tenen, altres no el tenen, i a més aquests plans s'han de renovar cada 10 anys. Aquest seria un primer camp. Un segon camp seria la redacció dels informes de l'edificació, l'informe tècnic de l'edificació o l'informe de l'estat de l'edificació, segons estiguem amb la versió catalana o amb la versió estatal. Des que tenim la llei de les 3 R's, doncs l'accessibilitat és un dels 3 camps fonamentals d'aquests informes. Seria un segon punt. Tercer punt és l'aplicació pràctica d'aquests informes. És a dir, això genera un estat de l'edifici i llavors s'ha d'actuar. Bé, haig de dir que el pla estatal 2014-2018, que s'ha de convertir, s'ha de concretar també a Catalunya, estableix que un dels camps principals de subvenció és l'accessibilitat. És l'aspecte que més es subvenciona. I finalment estaria l'adaptació funcional de l'interior dels habitatges. És a dir, avui dia estem amb un 18% de població més gran de 65 anys que evolucionarà cap al 30%. Moltes persones de 75-80 anys poden ser autònoms si es fan una sèrie d'adaptacions. Això cada vegada el mercat ho demana més, l'usuari ho demana més i fins i tot hi ha programes de la Diputació de Barcelona, per exemple, o de l'Ajuntament de Barcelona, que estan implementant actuacions d'aquest tipus. Bé, jo diria que bàsicament 2 aspectes per mi diferencials. Per una part, el fet que l'arquitecte, entenc jo, que és el que té la visió global de l'edifici o de l'actuació. És a dir, que contemplem temes funcionals, temes tècnics, temes constructius, temes tecnològics. Per tant, aquesta visió global et permet afrontar l'accessibilitat com una qualitat més del disseny, no com una qüestió integrada d'especialistes, sinó com una qualitat més. Segona, la possibilitat d'aprofundir més en les necessitats de l'usuari. És a dir, no actuar en funció de la normativa, sinó actuar en funció de les necessitats de l'usuari. La normativa és una eina, però sempre hem d'anar de cara a les necessitats de l'usuari. En definitiva, quan avui dia la pròpia llei diu que amb accessibilitat, amb el patrimoni existent, el que hem de fer és incorporar els ajustos raonables. Jo entenc més aquests ajustos raonables no com una reducció de la normativa, sinó com un ajust a les necessitats concretes de cada usuari. Mira, jo penso que per reforçar la formació de l'arquitecte en aquesta matèria, crec que tenim un gravíssim dèficit de coneixement de l'usuari. Nosaltres, el nostre usuari és un usuari que moltes vegades és el reflex de nosaltres mateixos, o de les persones que tenim al voltant, però ens falta un coneixement profund de quines són les necessitats específiques de determinats col·lectius. Una persona amb dificultats visuals, amb dificultats auditives, amb problemes de mobilitat. Per mi aquest és un aspecte importantíssim, perquè a vegades una rampa ens sembla que està molt bé i si ens asseiem a una cadira de rodes ens n'adorem compte que allò no és útil. Aquest coneixement profund i real de les necessitats de l'usuari. I segon, per mi em sembla que també ens falta una reflexió arquitectònica. És a dir, una residència no és el mateix una residència per persones grans que una residència per joves. O no és el mateix quan ens plantegem els problemes, per exemple, de les demències tipus Alzheimer. Això, sens dubte, condiciona el disseny arquitectònic. I, per tant, una reflexió professional des del coneixement de l'usuari per incorporar-lo als nostres projectes, per mi seria important i entenc que això formaria part de la formació reglada nostra dintre de les escoles.